Què passa quan vols menjar salut i no renunciar al gust? El número 1 d'avui és el rei de les freïdures d'aire per viatge. Top 5 de les millors freïdures d'aire per viatge. El número 5 és una opció interessant, amb un preu de 49,99 €. Els usuaris l'han valorat amb 4,5 sobre 5, basant-se en 927 reviews. Un dels usuaris ha dit que és una compra excel·lent, amb serveis d'entrega puntuals i eficients. Un altre usuari ha destacat la seva gran capacitat i que la cesta extraïble és fàcil de netejar. El número 5 és una opció a considerar, el número 5, per la seva facilitat d'ús i la seva capacitat. Però, què passa quan busques una opció una mica més avançada? El següent a la llista és un altre model que val la pena considerar. El número 4 té un preu de 79,99 € i ha rebut 4,7 sobre 5 estrelles, basant-se en 2.814 reviews. Un dels usuaris ha destacat la seva capacitat per cuinar aliments saludables sense renunciar al gust. Un altre usuari ha destacat la seva facilitat d'ús i la seva capacitat per fer una varietat d'aliments. El número 4 és una opció que ofereix moltes característiques, el número 4. El número 3 té un preu de 44,90 € i ha rebut 4,4 sobre 5 estrelles, basant-se en 4.887 reviews. Un dels usuaris ha destacat la seva facilitat de managua i la seva practicitat. Un altre usuari, però, ha alertat sobre un possible problema de seguretat, ja que la seva freïdora va encendre's espontàniament mentre estava apagada. El número 3 és una opció que requereix una mica més d'atenció, el número 3. I què passa quan busques una opció que sigui una mica més cara, però que ofereixi més característiques? El següent a la llista és un altre model que val la pena considerar. El número 2 té un preu de 69,99 € i ha rebut 4,6 sobre 5 estrelles, basant-se en 4.320 reviews. Un dels usuaris ha destacat la seva bona relació qualitat-preu i la seva capacitat per a famílies de 2 o 4 persones. Un altre usuari ha destacat la seva facilitat d'ús i la seva capacitat per fer aliments saludables. El número 2 és una opció molt completa, el número 2. I finalment, què passa quan busques la millor opció de totes? El següent a la llista és el rei de les freïdures d'aire per viatge. El número 1 té un preu de 59,99 € i ha rebut 4,7 sobre 5 estrelles, basant-se en 4.847 reviews. Un dels usuaris ha destacat la seva facilitat d'ús i la seva capacitat per fer aliments saludables. Un altre usuari ha destacat la seva compactesa i la seva eficiència. El número 1 és la millor opció de totes, el número 1. I així és com acaba la nostra llista de les millors freïdures d'aire per viatge. Esperem que hagi estat útil per a tu. No oblidis de subscriure't al nostre canal per a més contents interessants. Fins a la propera! I el número 1, el rei de les freïdures d'aire per viatge?